Jo em dic Alba i sóc el 6 de Piques. Jo sóc una de les veteranes i de la més gran de foques de llibres, però no passa res, és una posició que jo porto amb molt orgull, d'acord? I avui parlaré dels meus dos llibres preferits, que són Les avantatges de ser un marginat i Blanca com la nieve, roja com la sangre. Vale? Començaré pel primer, que són Les avantatges de ser un marginat. Vale? I així, per resumir una miqueta i no fer-vos gaires spoilers, la història d'aquest llibre va sobre en Charlie, un noi que és una mica tímid i que comença amb un institut nou, ja que el seu millor amic en el seu moment doncs, es va suïcidar i bueno, doncs comença una vida nova. I llavors en aquest institut doncs, coneixerà a noves persones, un noi i una noia, que són germanastres, que l'ajudaran en el seu camí per deixar de ser un marginat, diguéssim, no? I no es trobarà a si mateix, trobarà que li agrada molt escriure i trobarà un grup d'amics espectacular que l'ajudaran a arribar a ser la seva millor persona, no? I a redescobrir-se. I bé, és un llibre que em va impactar moltíssim quan tenia al voltant dels 14-15 anys, que jo crec que és la millor edat per llegir-se'l, però també he de confessar que me l'he llegit cada any a partir del primer any que me'l vaig llegir. O sigui, me'l vaig llegir en anglès el primer cop, a segon d'ESO. Llavors me'l vaig tornar a llegir a tercer d'ESO, a quart d'ESO, al primer de batxillerat i a segon de batxillerat. I així cada any que me'l llegia descobria coses noves d'aquest personatge que és en Charlie i m'ajudaven a entendre coses diferents de la trajectòria, no, d'aquest personatge, ja que inclou pues, diferents personatges de diferents edats, no? I en tens unes coses i unes altres, si tens una edat o tens una altra. I jo us animo doncs, a llegir Les avantatges de ser un marginat, que tenim moltes còpies a la biblioteca d'aquest llibre, així que pues, ja ho sabeu, Les avantatges de ser un marginat, de Stephen Chbosky. I l'altre llibre que volia recomanar és Blanca como la nieve, roja como la sangre, que me'l vaig llegir fa un temps, però també és un dels llibres que m'agrada tenir a la meva, aquesta còpia és meva, que m'agrada tenir al meu prestatge, perquè és un llibre que realment em va marcar moltíssim. Parla de la història d'en Leo, que és un noi qualsevol, com tu, com jo, com totes aquelles noies que hi ha aquí al darrere tan maques, que també té un millor amic, fa vida al seu institut, és italià aquest noi, i és molt curiós perquè té unes reflexions molt significatives, amb els colors, per exemple. Ell relaciona colors amb emocions, amb sentiments. Ell, per exemple, odia el blanc, perquè per ell el blanc és el color del silenci, el color de la mort. I aquest noi, a més, està enamorat d'una noia que es diu Beatriz, que és pèl-roja. Llavors, relaciona el color vermell doncs, amb la passió, amb l'amor, amb totes aquestes coses tan boniques de la vida. I bé, en aquest llibre doncs, explica la relació també que té amb aquesta noia que també surt a la portada, que també és com la seva millor amiga, són tres alcbet, i també doncs, bueno, amb aquest llibre doncs, es podrà trobar aventures, peripècies, amor, una mica de tot, no? La vida a l'institut i la vida que podríem tenir tu i jo. Però també explica una realitat molt dura, que és que no us faig gaire spoiler, però us faig una mica d'espoiler, però perquè entengueu, a la Beatriz la diagnostiquen de leucèmia, no? I, clar, això és un cop molt dur per Leo, i a partir d'aquí no, es desenvoluparà la història, i bé, dir-vos que és un llibre que, tot i que en un principi quan te diuen buah, sí, és que va d'una noia que té càncer i tal, no és la trama principal, si més no, és una trama plena de matisos, de situacions superdivertides, situacions que dius, però mare meva, el Leo és un noi amb molta xispa, molt, que te'l passes rient tot el llibre, vale? I és un llibre que et crida l'esperança, et crida l'esperança de la joventut, i també no, me'l vaig llegir en el seu moment, quan potser tenia 15 anys, ara en tinc 18, i també és un llibre que, quan puc, doncs me'l torno a llegir, perquè és curtet, i vull dir, és genial. Vull dir que Blanca com la nieve, roja com la sangre em va marcar moltíssim i espero que també us marqui a vosaltres i us el recomano moltíssim, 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 moltíssim. I res més, fins aquí les meves recomanacions.